Sí, benvinguts a la conferència inaugural del curs 2021-22 de la Societat Catalana de Geografia. I la veritat és que esperem i desitgem que aquest curs sigui ben profitós. I una de les grans diferències respecte als cursos anteriors és que estem recuperant la presencialitat dels actes, que és una de les coses que a la situació anterior ens havia doncs, limitat. Tot i així, com ha dit el Rafael, mantindrem en la mesura que puguem doncs, la transmissió en streaming online, perquè és una manera molt més general i molt més interessant de difondre la geografia i perquè hi ha molta gent que hi pot accedir. Dit això, procedim a inaugurar el curs amb una conferència que serà impartida pel doctor Javier Martín Vide, que és, com sabeu pràcticament tots, doncs és catedràtic de Geografia Física del Departament de Geografia de la Universitat de Barcelona i al qual agraïm moltíssim que hagi acceptat la nostra invitació, perquè ens consta que aquest mes d'octubre ha tingut una agenda molt atapeïda pel que fa a conferències i altres actes, i és un honor i ens fa molta il·lusió per nosaltres doncs, poder comptar amb la seva presència aquí amb nosaltres. En Javier Martín Vide té una dilatadíssima experiència com a docent, com a investigador, en el camp de la climatologia sobretot, especialment en temes relacionats amb la probabilitat de precipitació, riscos climàtics, i també té una gran experiència com a divulgador, perquè participa activament també amb els mitjans de comunicació. Aquest estiu l'hem vist en alguns programes de televisió espanyola, crec jo, recordar no fa gaire, articles als diaris de La Vanguardia i altres diaris, és a dir, és un gran divulgador precisament de la nostra disciplina, no? De la geografia. Entre altres coses, també ha tingut, i aquest dilatadíssim currículum que no vull extendre-m'hi gaire, ha tingut també diversos càrrecs i cal destacar que va ser president de l'Associació de Geògrafs Espanyols, va ser president de l'Associació Espanyola de Climatologia i també ha estat president de l'Institut de Recerca de l'Aigua, que és un institut de recerca vinculat a la Universitat de Barcelona, entre altres càrrecs. I actualment és coordinador, per mencionar algun càrrec actual, és coordinador del grup d'experts en canvi climàtic de Catalunya. La conferència que ens presentarà avui porta per títol 10 anys després, l'emergència climàtica i el 6è IPCC. Cal matisar que aquests 10 anys després fan referència als 10 anys que han passat des que Javier va pronunciar la conferència de clausura del curs 2010-2011 de la Societat Catalana de Geografia i ens actualitzarà com ha canviat el clima en aquest període i les projeccions futures. I sense més comentaris, doncs, cedeixo la paraula al Javier. Molt bé. Gràcies, Quim. Bona tarda. Voldria agrair en primer lloc a la Societat Catalana de Geografia l'amabilitat que ha tingut un cop més de convidar-me aquí a aquesta tribuna, no? 10 anys després de l'última vegada. També manifestar-los la satisfacció d'estar aquí en la sala amb tanta gent coneguda, important, el maestro Capel, Horacio Capel, aquí presente en la segunda fila, o els companys, el propi Francesc Nadal, el company Joaquim Farguell, la professora Anna Ortiz i altres, i d'altres àmbits també, d'altres àmbits com la doctora Marta Estrada, i també estic convençut, m'ho han dit, seguint per streaming també aquesta conferència. El president Rafael Jiménez, al qual felicito per la seva presidència recent de la societat, m'ha permès treure'm la mascareta i faré la conferència des del faristol. Gràcies. Anem a començar amb una diapositiva que crec que fa 10 anys ja l'havia presentat i que titulava Els límits físics del planeta Terra, perquè el planeta Terra no ha canviat de mida, de circunferència, no? Quan en un compte de quilòmetres portem 40.000 quilòmetres, ja hem donat una volta al planeta. I en canvi un automòbil, un cotxe amb 40.000 quilòmetres, encara és un cotxe, si no nou, seminou. No? El planeta és petit, se'ns ha fet petit amb la nostra capacitat de desplaçament, amb la globalització. I en aquest petit planeta de 40.000 quilòmetres de circumferència vivim ja més de 7.700 milions d'habitants, cada dia consumint una quantitat enorme de recursos i cada dia també generant, produint un volum immens de residus. Miren, els presentaré ara dues imatges, dues diapositives. La primera és aquesta, d'un lloc llunyà, al centre de la península aràbiga, al desert d'Aràbia,
Wadi Ad-Dawasir, una ciutat que està allà situada on veuen el rètol del topònim, i amb aquesta imatge de la NASA, aquesta imatge cenital, ràpidament podem identificar, pues, sobre el fons ocre del desert, aquests cercles, aquestes circunferències verdes que indubtablement són la conseqüència del regadiu en aquella àrea, a partir d'aquells sistemes pivotants de regadiu. No? Molt bé, doncs si aquesta imatge era del any 2000, el 2017 tenim aquesta altra, també amb una imatge cenital des d'aproximadament el mateix punt. Pràcticament algunes de les circunferències aquestes són ja tangents. Impressionant. En un lloc pues, que ens queda molt llunyà i és un lloc, diríem, desèrtic gairebé, d'un desert gairebé absolut. No? S'està explotant aigua fòssil, naturalment, que té una antiguitat de més de 30.000 anys. I aquell aqüífer que no sabem, no sé jo, quines mides té, quines dimensions, està disminuint el nivell piezomètric en 6 mil·límetres any. Sembla que és molt. No? Bé, ara ens anem a una altra part del planeta, també per nosaltres molt extrema. Ens anem també a un àmbit intertropical, a l'Amazònia, a l'Amazònia brasileña. I amb aquestes quatre imatges, també de la NASA, i amb una història d'un tal Adam Boylan, vegem aquí com ha estat l'explotació, vegem aquí els usos del sol a partir de la geometria. La primera, el quart superior esquerre, durant els anys 70, aquella política governamental del govern brasileny, cedint terres, persones, van fer que l'explotació del bosc primari tingués al final aquestes formes d'espina de peix, característiques a partir de les noves carreteres. Si passem allà al quart superior dreta, als anys 80, el mercat lliure, etc., va fer que els fusters, els interessants que tenien interessos en la fusta, ganaders, petits agricultors, avançaren cap a l'interior des de les antigues poblacions, donant aquesta geometria radial. Si anem aquí a baix, a sota, a l'esquerra, després, posteriorment, aquestes noves empreses van anar als llocs més desconeguts, seguint els contorns topogràfics, produint aquesta geometria dendrítica. I finalment, a les àrees planes i cremades, les queimades típiques del Brasil, avui s'ha imposat aquest tipus d'explotació rectangular que podríem reconèixer a les nostres terres, al nostre país. No? De geografia i geometria, usos del sol, aquí. Molt bé, un recorregut molt ràpid, molt ràpid. Ja l'any 1972, a Estocolm, ja va haver una primera conferència internacional sobre el medi ambient i totes aquestes qüestions. Però posem el punt de partida amb l'informe Brundtland, que vostès segur que coneixen, de l'any 1987, el qual estava allà la Gro Harlem Brundtland, que va ser primera ministra durant bastants anys de Noruega i fins i tot va ser directora general de l'Organització Meteorològica Mundial de Salut, la OMS també va ser. Bé, allà l'informe Brundtland es defineix per primer cop el desenvolupament sostenible, aquell desenvolupament que garanteix les nostres necessitats sense hipotecar les que tindran els nostres fills o nets. Molt bé, el 1992 va ser un moment capdalt en tota aquesta història, en aquesta línia del temps, amb la Cimera de la Terra celebrada a Rio de Janeiro. Ja a la capital carioca es va proposar el programa 21, Agendes 21, també sobre boscos, un acord sobre boscos, sobre biodiversitat i en el tema que ens interessa, una convenció marc sobre el canvi climàtic que va donar després aquestes COPs que ara esperem a Glasgow la setmana vinent.
Molt bé. Si avancem, 20 anys després del 92, també a Rio de Janeiro es va celebrar una altra cimera sobre desenvolupament sostenible, el 2012, vaig participar en aquesta, no va tenir tanta rellevància, no va tenir tanta importància, però és un punt també interessant en aquesta línia del temps. Després van passar sense pena ni glòria els objectius de desenvolupament del mil·lenni, del 2000 al 2015, no? Que eren 8, i ara estem al mig dels objectius del desenvolupament sostenible, els ODS, que vostès coneixen bé i que van des del 2016 fins al 2030, i estem en el 21, ens queda poc temps per assolir aquests objectius que tenen aquí resumits en aquesta imatge tan coneguda, no? Són els 17. Un d'ells, el 13, és acció pel clima. No parla de canvi climàtic, no, d'acció, acció pel clima. Recalco aquest terme, no? Però també vinculats, si miren el 7, energia assequible i no contaminant, o van vida submarina, el 14-15, vida d'ecosistemes terrestres, però aigua neta, el 6, i sanejament, o altres també vinculats, salut i benestar, o les ciutats també, ciutats i comunitats sostenibles, l'objectiu 11, etc. Tots aquests, d'alguna manera, estan vinculats al clima i al canvi climàtic. Bé, el desenvolupament sostenible, com vostès saben, té tres pilars, eficiència econòmica, l'altre inclusió social i l'altre respecte ambiental. No? I al mig, i en la intersecció d'aquests pilars, diríem que està el cor del desenvolupament sostenible. Hi ha una figura molt maca, similar a l'anterior, però molt més rica, de la Universitat de Michigan, que posa en cadascú d'aquests pilars o aquí circunferències els temes fonamentals. I a les àrees d'intersecció, doncs temes molt actuals. Per exemple, justícia ambiental entre societat i ambient. O, per exemple, eficiència energètica entre economia i medi ambient. O, per exemple, ètica del negoci, a dalt de tot, entre economia i societat. No? Miren, el 2012, en aquella cimera de Rio+20, va haver una novetat, per mi la més important, venint de la universitat, com a professor universitari, i va ser que es va afegir un quart pilar al desenvolupament sostenible. Per mi va ser una novetat important, tot i que no va tenir gaire ressò, no? A l'eficiència econòmica, la inclusió social i el respecte ambiental, es va afegir també l'educació i la cultura. Important en aquest fòrum de la Societat Catalana de Geografia. També, aquest és el quart pilar, educació i cultura. Hi ha un índex que es calcula cada any, ja des de fa temps, que és el que podríem traduir, és l'Overshoot Day. Podríem traduir com el dia de la sobrecapacitat de la Terra o del planeta. Es calcula a partir dels consums, de diferents índexos, i ens diu quin dia del calendari, cada any darrere any, quin dia del calendari ja els 7.700 milions d'habitants ara hem consumit tots els recursos que ens dona el planeta en un any sencer. Doncs bé, per l'any actual, aquesta data va ser el 29 de juliol. És a dir, que a partir del 29 de juliol estem consumint recursos que pertanyen a les generacions següents. Estem produint un deute ecològic, que pagaran els nostres fills i els nostres nets. I cada any arriba abans, excepte el 2020. Per què? Per la pandèmia, perquè van consumir menys, perquè estaven confinats, perquè no es movien, no viatjaven. Excepte el 2020, cada any arriba abans. I després, per països, aquesta organització de l'Earth Overshoot Day ens va dient que l'Estat, quina seria la data del calendari en què si tots els humans del planeta consumissin com, per exemple, els espanyols o els brasilenys, per exemple, Espanya. A Espanya arribaríem abans, a Espanya arribaríem el 25 de maig. Però, per exemple, si vostès miren allà dalt, a Qatar, arribarien el 9 de febrer. Si fossin tots qatarís,
els 7.700 milions i el 9 de febrer haurien ja gastat tots els recursos, els serveis ecosistèmics, la fusta, els minerals, l'aigua, etc., que ens ofereix el planeta. És ben frapant aquest índex, aquesta dada. Molt bé, el canvi climàtic, com vostès ben saben, no és un problema merament ambiental, no? És un problema fonamentalment econòmic, de model econòmic i particularment de model energètic. És un problema també social, d'equitat social, d'inclusió social i també un problema de salut. Ah, caramba, de salut sí, perquè jo quan vaig clausurar l'any 2011 el curs de la Societat Catalana de Geografia no havia llegit The Lancet, la revista top, una de les tops en medicina que hem mirat en aquests darrers mesos moltes vegades. No? Doncs bé, el 2009 ja Lancet a la portada deia que el canvi climàtic era, o és, l'amenaça més gran per la salut global al segle XXI. The Lancet, revista top en medicina, el poden trobar via internet, aquesta portada d'aquí. Doncs bé, ara comprenem una miqueta més que també el canvi climàtic i acabaré també parlant de salut i ciutats sota el context del canvi climàtic, per recalcar aquest efecte de la salut. Bé, el sistema climàtic no ha canviat des del 2011 fins ara. Té les mateixes components naturals, les 5, l'atmosfera, l'oceà, la biosfera, la superfície emergida, continental, la criosfera, totes elles. Entre totes elles hi ha un munt de relacions, de transferències, d'energia, de massa. El comportament de l'atmosfera depèn moltíssim de la temperatura superficial de l'aigua marina. Els que vivim aquí a la costa catalana ho sabem molt bé. Quan arriba la tardor, com ara, si la temperatura de les aigües superficials està per sobre de l'habitual per l'època de l'any, qualsevol arribada d'una colada d'aire fred produeix un contrast tèrmic, termodinàmic tal, que al final pot acabar en un aiguat, com hem sofert moltes vegades. No? Molt bé, però a mi m'agrada afegir una sisena component. Ja en aquest segle XXI podem afegir una sisena component al sistema climàtic. Nosaltres mateixos som la sisena component del sistema climàtic. Per què? Perquè els 7.700 milions d'habitants d'humans tenim ja la capacitat d'alterar, de deixar una petjada a escala global, no a escala local, que ho hem fet des del començament de la nostra existència al planeta, no, no, a escala global. I la primera manifestació, la més visible d'això, és l'escalfament global. L'escalfament global, el global warming, el calentament global. La primera, la més visible, amb moltes conseqüències, com veurem ara. Molt bé, d'aquestes components, d'aquestes 5+1, hi ha una que és molt important, que és l'oceà. Per què? Perquè l'oceà té una alta inèrcia tèrmica. L'aigua és entre les substàncies naturals més habituals la que té una calor específica més alta, una capacitat calorífica, depèn si la mesurem en unitats de massa o de volum. A l'aigua li costa molt escalfar-se i li costa molt refredar-se. Al juny encara està freda aquí pel bany. A l'octubre ara podríem anar a la platja i podríem donar-nos un bany confortable. D'acord? Li costa molt. És a dir, si l'oceà està magatzemant calor, li costarà refredar-se. Aleshores, hi ha estudis ja antics, del 2005, a revistes top en ciència com Science, que diuen encara que demà mateix deixéssim ja d'emetre gasos d'efecte hivernacle, encara durant dècades, i potser fins i tot una miqueta més, el planeta continuaria amb la temperatura a l'alça per la inèrcia del sistema climàtic. I a mi m'agrada sempre evocar aquesta metàfora del transatlàntic. Un transatlàntic és una massa flotant amb molta inèrcia en els seus desplaçaments. Si arriba a port amb una direcció equivocada o amb un rumb erroni, al final no hi ha res a fer. Xocarà contra el moll,
Segur. Pues bé, el sistema climàtic és una mena de transatlàntic en quant al comportament inercial de la temperatura. I això sí que ens obliga a evocar, i algú de dret ambiental de seguida ho diria, el principi de precaució. Si sabem o si sospitem, només sospitar, que una acció en el medi, d'una acció en el medi es pot derivar un efecte negatiu per nosaltres, per la vida, per els nostres béns, alto. Precaució, cautela. I això desemboca en emergència climàtica. Totes les administracions públiques importants han declarat l'emergència climàtica ja des de fa 2 o 3 anys. Emergència climàtica. Estem en emergència climàtica i l'emergència climàtica obliga a l'acció. Acció climàtica, deia aquell objectiu del desenvolupament sostenible. Estem en emergència, com hem estat en emergència sanitària. Estem en emergència. Molt bé, continuem. Dades últimes. Ara els presentaré les dades més recents. No? Per exemple, com estem en quant a la concentració actual del CO2, que com vostès saben és, diríem, el principal gas d'efecte hivernacle? Pues a partir de dades d'una xarxa de contaminació de fons que està composada per uns quants observatoris, no molts, uns quants observatoris molt ben instrumentalitzats i que estan situats, localitzats, en llocs allunyats de tota font d'emissió contaminant, urbana, industrial. Per exemple, aquest és del Mauna Loa, al cor del Pacífic, allà a les illes Hawaii. Des dels anys 50, des de 1958, està mesurant dia a dia, diríem minut a minut, la concentració de diferents gasos. I està marcant una gràfica claríssima a l'alça. Ni tan sols durant la pandèmia es va veure l'efecte. És evident que va sortir menys CO2 cap a l'atmosfera, una miqueta menys, no molt menys, 7-8% menys, però es va anar acumulant allà al container de l'aire que respirem. Ara estem en 413 parts per milió en volum, quan a finals del segle XIX, per reconstrucció, eren només 290. I a principis d'aquesta sèrie instrumental, perquè són dades instrumentals, fefaents, objectives, ben mesurades, estaven en 315 al començament d'aquesta gràfica que poden veure ja en vermell. Molt bé. Si el CO2 augmenta a l'atmosfera, un químic fa ja més d'un segle, Arrhenius va dir una atmosfera rica en CO2 comportarà una temperatura més alta. I així ha estat. Aquesta és l'evolució que ha aparegut recentment, el 9 d'agost, del IPCC IPCC, que és el més recent. Tenim un període de referència, jo l'he posat uns rètols i unes rectes, període de referència, quin? Segona meitat del segle XIX, 1850-1900. I allà, en aquell traç vermell cap amunt, això és l'escalfament global, claríssim. La temperatura ha anat cap amunt amb una taxa de canvi molt gran. Quan els paleoclimatòlegs que reconstrueixen el clima del passat busquen referents, no troben molts. La taxa de canvi és molt ràpida. En quin nivell estem? Perquè això és crucial. Pues ara estem, l'última dada, en 1,1, és a dir, el planeta és 1,1 graus més càlid que durant el període de referència. 1,1. I recordin, 1,5 era un primer llindar, un primer límit que han sentit vostès de perill. I 2 graus, assolir 2 graus, és una cosa greu, realment. No? Estem a nivell global en 1,1. És la dada que podríem donar clara i rotunda. Molt bé. Canvis observats, conseqüència de l'escalfament global. Bé, la disminució de la superfície de gel, de glaç, de l'Àrtic és espectacular. A finals de l'estiu boreal, el nostre, per exemple, al setembre, amb teledetecció s'estan fent mesures ja des dels anys 70 i podem veure que la disminució ha estat claríssima. Aquí remarco amb, aquest,
aquesta recta vermella, no? Un 40%, diu el CICE i PCC, entre aquests decenis que han marcat aquí, que els he posat aquí, a la base d'aquesta figura. Vostès saben que les potències que rodegen l'Àrtic s'estan posicionant geoestratègicament, perquè saben, els seus tècnics i científics saben, que en dues, tres dècades quedarà lliure de gel un pas comercialment molt atractiu a través del Pol Nord. Per anar de Nova York al Japó no caldrà baixar per la costa est dels Estats Units i arribar al Carib i arribar a passar el canal de Panamà i l'amplíssim Pacífic que té allà més de 10.000 quilòmetres d'amplada. Es podrà fer una ruta molt més ràpida a través del Pol Nord. Molt bé. L'altra que nosaltres coneixem bé també, l'augment del nivell marí. El nivell marí a nivell global, a escala global, està augmentant entre 3 i 4 mil·límetres per any. El CICE i PCC diu 3,7 mil·límetres any. És molt, molt difícil traslladar, transmetre al gran públic preocupació per 3-4 mil·límetres, 4 mil·límetres. Senyora, caballero, 3-4 mil·límetres, està augmentant el mar. I a mi què? Si jo vaig a la platja i una onada d'un metre, de metre i mig, jo te'n panxo. Però 4 mil·límetres any són 4 centímetres en una dècada, són dos pams en un segle. I això és molt, és una taxa de canvi molt important. Aquest CICE i PCC, que com els he dit, va veure la llum, els primers resultats, el passat 9 d'agost, va dir, per exemple, l'escala dels canvis recents de tot el sistema climàtic no tenen precedents en molts segles i fins i tot en milers d'anys, com ara veurem. I l'altra frase també important, aquest adjectiu, indiscutible, després afegirem un altre en la mateixa línia. És indiscutible que les activitats humanes estan provocant el canvi climàtic. És a dir, ja no cal perdre més temps parlant si som nosaltres o no els que estem al darrere de l'escalfament global. És una pèrdua de temps. La ciència diu que això és indiscutible o això és inequívoc. Inequívoc, perquè en els àmbits negacionistes, que encara hi ha i són molt actius i combatius a les xarxes socials, molt combatius, ja s'accepta l'escalfament, perquè les dades són tan clares, hi ha tantes dades sobre la taula que accepten, sí, sí, el planeta s'ha escalfat i el país i la conca de la Mediterrània, però no s'accepta la causa. Doncs bé, si seguim la ciència, no cal perdre més temps en aquesta discussió. Hem d'actuar, que seria la clau, no? Miren, en quant als precedents, la concentració de CO2, diu el CICE i PCC, no té precedents en almenys els darrers 2 milions d'anys. La taxa de canvi del nivell marí és la més ràpida en almenys 3.000 anys. El nivell de glaç de l'Àrtic, pues és el més baix en els darrers 1.000 anys. I el retrocés de les glaceres, glaç de les muntanyes, no té precedents en almenys 2.000 anys. El tercer informe del canvi climàtic de Catalunya, que vaig tenir l'honor de coordinar, ja escrivíem allà el 2016, a Catalunya ja no queda cap glacera visible, i cap glacera autèntica, amb dinàmica, amb moviment del gel. Queda el Besiberri, allà al Pirineu de Lleida, el Besiberri, un conjunt de gel, una congesta de gel, coberta per roques, però sense dinàmica, ja no es pot catalogar de glacera. Hem d'anar al Pirineu de l'Aragó, al Pirineu d'Osca, per trobar, però també en un claríssim retrocés. Molt bé. M'agrada aquesta transparència, no perquè l'he fet jo, sinó perquè resumeix com hem guanyat certesa sobre que som nosaltres els que estem al darrere del canvi climàtic. Tercer IPCC, 2001, probable. Quart IPCC, 2007, molt probable. Cinquè, 2013-14, sumament probable. I el sisè, traduint-lo de l'anglès, inequívoc, amb aquests nivells de confiança. 66%, 90%, 95%, 99%.
per sobre del 99. No cal debatre més, posar aquell si sí o si no estem al darrere, cal actuar. Mirem, passem ara fent un zoom, passem del nivell global al nivell més proper a nosaltres, no? Un canvi d'escala és molt geogràfic, en un ordre a nosaltres, geògrafs i geògrafes. Doncs bé, com està l'escalfament regional, a quina regió natural, a la conca del Mediterrani? Pues un treball de 2018 de Kramer i altres investigadors, alguns d'aquí, van construir aquesta gràfica. La conca del Mediterrani és un hotspot, és una àrea, és una regió del planeta més susceptible a l'escalfament, que ho està notant una miqueta més que globalment. No és la regió més crítica, la regió més crítica és l'Àrtic, la conca de l'Àrtic, però aquesta també. I quan? Bé, ja el 2018 es deia que estem en 1,4. 1,4 respecte a un període de referència semblant al que hem posat abans per el context global. La gràfica de la conca mediterrània és la blava i la global és la verda. Molt bé. Ara fem el zoom. Catalunya, amb dades del Servei Meteorològic de Catalunya, des de 1950, no des del segle XIX, sinó des de mitjans del segle passat fins al 2020, tenim també una gràfica paral·lela, la part corresponent, amb els anys més càlids al final de la sèrie. Però estem en 1,8. En aquests 71 anys, la darrera dècada a Catalunya, la temperatura ha augmentat molt, molt. I són dades també ben treballades, són dades instrumentals, per suposat, dades objectives. 1,8 és molt, és molt. I ara posem Barcelona, hem vist global, conca de la Mediterrània, Catalunya, Barcelona. A Barcelona tenim un observatori meravellós, l'Observatori Fabra, que pertany a la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, la seu de la qual està aquí a la Rambla, al Teatre Poliorama, a l'edifici del Teatre Poliorama. Doncs bé, amb més d'un segle de registres, sense cap buit, sense cap llacuna, i registres de gran qualitat, tenim 2 graus, pràcticament, aproximadament 2 graus en 107 anys que té la sèrie, que va començar el 1914 i que l'hem analitzat fins l'any passat. No? 2 graus. Molt bé, després tornarem. Ara, aigua marina. Doncs bé, a la costa catalana, a l'Estartit, allà al davant, al front, al davant de les Illes Medes, tenim un personatge admirable, el senyor Josep Pasqual, que cada setmana, des dels anys 70 del segle passat, munta la seva barqueta i se'n va cap a les Illes Medes i mesura totes les variables possibles. La temperatura a diferents fondàries, fins a la isobata de 80 metres, i mesura la transparència de l'aigua, la salinitat i totes les variables meteorològiques. I les dades les dona de forma generosa, les podem tractar. Doncs bé, aquesta sèrie és també clarament estadísticament significativa. I quan van fer alguna altra anàlisi per diferents fondàries també. Claríssimament, la temperatura de les aigües de la costa catalana i de la resta de la costa peninsular, de la costa espanyola, ha augmentat claríssimament. Claríssimament. I això és una dada robusta, perquè a l'aigua li costa escalfar-se. I a 80 metres de fondària, que la temperatura doni en aquests moments una tendència significativa a l'alça, caram, és una dada forta, diríem. Molt bé. Ara parlem una miqueta del risc, que és un tema molt important en geografia, hi ha una geografia del risc. Amb aquestes imatges tan espectaculars, Blanes, l'Estartit, Platja d'Aro, el temporal Glòria, se'n recorden? És gener del 2020. El temporal Glòria, que va produir un impacte molt important a la costa. Alguns dies va quedar el delta de l'Ebre pràcticament desaparegut sota les aigües, en aquelles imatges de satèl·lit es veia molt bé. No? Bé, parlem una miqueta de riscos. Què diu el sisè IPCC? El sisè IPCC per primer cop es mulla i diu ja el calor extrem, les onades de calor ja són a nivell global, parla a nivell global, més freqüents i més intenses.
i les pluges torrencials també més freqüents i més intenses. I la sequera en algunes regions s'està incrementant i els incendis forestals també són més freqüents. Parlem ja de megafires i megadrauts, megaincendis forestals i megasequeres de Xile, de Califòrnia, d'Austràlia, cosa que l'any 2011 jo no parlava, perquè fins i tot aquests termes, si existien ja, no estaven divulgats o transferits en ciència. Però altres riscos. Pensem una miqueta en el mosquit tigre. A partir del Centre Europeu de Prevenció i Control de Malalties de tota mena, i en aquest cas podrien ser malalties endèmiques del tròpic, tenim aquest mapa molt maco per províncies en el cas d'Espanya, districtes, Portugal, etc., departaments a França. Tenim en vermell aquelles unitats geogràfiques en què el 2017 ja teníem població de mosquit tigre establerta ja. En el cas d'Espanya, a partir de Sant Cugat, crec que va ser el primer lloc on es va detectar i tal. Molt bé, teníem gairebé tota Itàlia, per exemple, que va venir d'Itàlia, en el nostre cas, el sud de França i altres països mediterranis. Passem ara al mapa corresponent de 2021, 4 anys després ha progressat i ha arribat fins i tot a la costa portuguesa, a l'Algarve i al nord de Portugal. No? L'altre dia estava fent una conferència allà a Guimarães i ha arribat allà, hi ha població estable. Què és el canvi climàtic? Això no ho sabem de forma rotunda, no? Però molt probablement uns hiverns més suaus, traiem el Filomena, que va ser un cas extrem, compatible amb el canvi climàtic, però un cas molt especial, doncs, hiverns més càlids permeten que aquests vectors que poden transmetre malalties greus puguin viure d'una forma normal en les nostres latituds. Aquest any, 2021, ha aparegut aquell llibre que poden descarregar d'internet ràpidament, que diu, és l'Atlas de l'Organització Meteorològica Mundial sobre la mortalitat i les pèrdues econòmiques degudes al temps, al clima i als extrems hídrics. El poden trobar a internet. És força interessant, té moltes figures, mapes, moltes taules. Anem a fer un petit recorregut molt breu. 3 conclusions. Primera, els promitjos diaris durant 50 anys, perquè aquest estudi és sobre 50 anys, 1970-2019, dels desastres deguts al temps, al clima i als episodis hídrics extrems, han produït diàriament 115 morts. Això no és canvi climàtic, No és canvi climàtic. Estem parlant ara de riscos i de perills de la natura, perills meteorològics, climàtics, etc. No? 115 morts i diàriament també 202 milions de dòlars. Cada dia durant aquests 50 anys d'anàlisi, d'estudi. Molt bé, segona conclusió molt més positiva, molt més optimista. Els avenços en els sistemes d'alerta temprana i altres coses no, han reduït d'una forma clara les víctimes humanes, els morts. Per tant, això a vegades no es diu i cal dir-ho també. Cal dir-ho, s'ha avançat, hi ha menys morts per aquests extrems meteorològics, climàtics. I la tercera, frapant, que no podem acceptar no, com humans, no, que més del 90% de les morts, de les víctimes humanes degudes a aquests extrems s'han donat, han ocorregut en països en vies de desenvolupament, països pobres, d'acord? Països pobres. Miren, aquí tenen el top 10 dels desastres per aquest motiu més importants que hem sofert durant aquests 50 anys. Doncs bé, són sequeres, ciclons tropicals, inundacions i morts. Totes, el top 10 és de països pobres, tots. La major quantitat de morts, Etiòpia, Bangladesh, Etiòpia, una sequera, aquella sequera dels anys 70-80, terrible, a tot el Sahel. Només a Etiòpia va produir 300.000 morts, aproximadament. I després
un tifó a Bangladesh, 300.000 morts, i després Sudan, Bangladesh, un altre cop, Myanmar, l'antiga Birmània, Etiopia, Moçambic, la Federació Russa, Venezuela, Bangladesh. I en quant a pèrdues, la taula inferior, pèrdues econòmiques, ciclons tropicals, inundacions, sobretot, i clar, Estats Units, encapçala el rànquing. Per què? Perquè, clar, un país més ric, amb més béns exposats, sobretot el Katrina, que encara continua sent, en quant a pèrdues econòmiques, el risc, el perill natural més greu, no? I altres, el Maria, el Irma, etcètera, etcètera. I ara, per exemple, Europa. Què passa a Europa? Què diu Europa? Doncs pues mirin, en quant a morts, tots són de onades de calor. Les onades de calor, i acabaré així la conferència, són el risc probablement més lesiu i més greu al que ens enfrontem a les properes dècades. Onades de calor, totes. La del 2003, que recorden segurament, està aquí. I altres, el 2010 també va haver una a Rússia, etc. I són països de l'Europa occidental, sobretot, excepte Rússia, de l'Europa occidental. I en quant a morts? En quant a morts són inundacions i depressions d'aquelles molt intenses. Hem viscut a Alemanya aquest estiu una, amb més de 100 morts, 100 morts. I també països d'Europa occidental. Molt bé, potser interessa recordar, només recordar aquell triangle del risc, no? El risc com a concepte integral, integrador, no només és el perill que aporta la natura, sinó també la vulnerabilitat de la societat, aquella susceptibilitat a patir danys i també l'exposició del territori. Hi ha territoris exposats a certs riscos. La costa, un territori exposat a temporals marítims. Suïssa no és un territori exposat a tsunamis, a menys que en algun llac d'aquells hi hagi un corriment de terres i produeix una onada, no? Bé, és molt important des d'un punt de vista geogràfic tenir en compte que el risc, i a l'anglès distingueixen molt bé entre risc i hazard, a vegades nosaltres per el perill parlem també de risc, un risc natural, és funció d'aquestes tres variables. I ara, unes frases que jo he posat aquí en uns dibuixets que he fet jo mateix. Miren, la primera, del gran sociòleg alemany que va morir fa poc temps, Ulrich Beck. L'ocultació del risc l'augmenta. Si en una carretera de muntanya jo tapo el senyal del triangle de perill corba a l'esquerra, estic augmentant el risc del conductor de patir algun accident. Segona, la definició o la valoració incorrecta del risc l'augmenta claríssimament. Si a la carretera de muntanya el senyal està equivocat i posa corba a la dreta, quan realment, com veuen aquí, en aquest dibuixet que he fet, és corba a l'esquerra, estic augmentant el risc del conductor. Això els centres meteorològics, quan fan la previsió, s'ho pensen moltíssim. A veure, alerta vermella, alerta groga. Tercera, aquesta tercera me l'atribueixo jo com a geògraf, no? El desconeixement geogràfic augmenta el risc. I crec que ho hauríem de defensar des de la geografia. Si vaig per la carretera de muntanya i no sé per on sortiré la carretera ni per on passaré, augmenta tal risc. I un company de la Universitat d'Alacant, aquell molt conegut, el Jorge Olcina, que ha estat moltes vegades aquí, va calcular, doncs bé, els darrers 25 anys els morts a Espanya per inundació complien una o dues de les condicions següents. O eren persones que no coneixien aquell lloc, visitants, immigrants, estrangers, que havien vist minuts abans un rierol o una rambla seca i que en pocs minuts va venir una flash flood, una inundació súbita, i se'n va portar tot, se'n va endur tot, o bé portaven sobretot un todoterreno, un 4x4, una miqueta per la falsa sensació de seguretat que dona la tecnologia a vegades. El desconeixement geogràfic augmenta el risc. La quarta, el repartiment dels riscos agrava els processos de desigualtat social. Ho hem vist amb els riscos anteriorment. Són els països pobres, són les comunitats pobres les que pateixen més. El senyal caurà sobre aquella xoza i no sobre aquella mansió, no? El
Següent, les ciutats, jo defenso, concentren els riscos. A les ciutats trobem tot, els centres de poder, trobem tota la varietat de l'economia, però també tenim allà una concentració extrema de població, pobres, no diguem en països d'altres àmbits, amb les faveles, per exemple, delinqüència, etc. I augmenta el risc a les ciutats, allà es concentra, també a la muntanya per a les ciutats. Jorge Olcina, del qual parlàvem abans, va dir que Espanya és un territori de risc, des de seismes, ara també activitat volcànica, sequeres, inundacions, onades de calor, de fred, etc. I per últim, a la Mediterrània, aquella mateixa cita d'abans, aquella referència de Kramer, va dir que els riscos del canvi climàtic al Mediterrani han estat subestimats. Per què? Perquè diu... cada un d'ells s'ha analitzat independentment, però en realitat estan interconnectats. Avui en la climatologia d'avantguarda s'estan estudiant els compound events, és a dir, els episodis combinats. De què? Per exemple, onada de calor i sequera. No és el mateix, no és el mateix la suma dels efectes negatius d'una sequera més els efectes negatius d'una onada de calor que tots dos alhora. D'acord? És aquesta la idea clau. Molt bé. Avancem ara una miqueta amb una perspectiva de futur. Jo no tinc la bola de cristall, però conec els models climàtics, que són l'eina més robusta per estimar i per veure, per comprendre com ha estat l'evolució recent del clima i com pot ser l'evolució futura. Per tant, parlem de projeccions climàtiques, no pas de prediccions. Predicció meteorològica per demà passat, pel cap de setmana, però en canvi projeccions climàtiques. Molt bé. Què diu el sisè IPCC, el que tenim més recent? Pues porta aquesta figura amb 5 escenaris diferents, des d'un, aquell que posa allà, SSP1.9, que ara no explicitaré què és, no exactament, per no perdre temps, fins a altres. Bé, partim del moment actual, tenim que en el millor dels casos, cap a finals del segle actual, la temperatura del planeta serà 1,4 superior a l'actual. Bé, rectifico, a la de referència, aquella referència de la segona meitat del segle XIX. Per tant, només en el millor dels escenaris, un escenari que comportarà una acció urgent i majúscula de reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, podríem quedar-nos per sota de l'1,5. Assoliríem l'1,5, però després tendiríem cap avall, cap a finals de segle. A la resta quedarem per sobre, no? Entre 1,4 i 4,4. Jo no m'imagino un planeta amb 4,4 graus per sobre del període de referència. No me l'imagino, No vull. Molt bé. Què passa amb la pluja, que és tan important, tan decisiva en el nostre país, un país que no té uns recursos hídrics abundants? Bé, encara em serveix aquesta gràfica, aquest mapa que ja vaig presentar 10 anys enrere, perquè les coses no han canviat molt. Mirin, en un planeta càlid plou més que en un planeta fred. Per què? Perquè es reforça el cicle de l'aigua. Més evaporació, més evapotranspiració i més retorn. Sembla que això físicament està clar, no? Molt bé, doncs aquí, en aquesta imatge que no és dels IPCC, és de la NOAA americana, a partir d'un climatòleg molt rellevant que me la va cedir, James Harrell, aquí tenen en verd i blau aquelles àrees del planeta, i són totes les latituds mitjanes altes i l'Equador, amb increment de la pluja, plourà més. I els meus col·legues nòrdics i del Regne Unit ja em confirmen, ja plou més. Estem ja veient que la gràfica de la pluja va cap amunt. En canvi, en àmbits tropicals, sobretot subtropicals, àmbits mediterrànies com el nostre, allà és el meridià de Greenwich, a la dreta, per tant nosaltres estem aquí, a l'altre costat, a l'altre extrem, però val el mateix. No? Pues, color cafè amb llet, color aquest marronós, menys precipitació. Per tant,
De cara al futur no podem esperar que plogui més aquí, per exemple, a Catalunya, sinó en tot cas potser plourà menys. Mirin, si tingués que triar per fer una xerrada molt simple o una xerrada a polítics, per exemple, que a vegades també són una mica simples, bé, jo agafaria, i tinguessin una visió europea, naturalment, agafaria aquesta gràfica, que és molt il·lustrativa. És de l'Agència Europea del Medi Ambient. Mapa de l'esquerra és la projecció del canvi de temperatura. Tota Europa més càlida a finals de segle, tota. Això va cap a l'últim trentenni del segle actual. Tot està en groc, vermell, marró. Quan més cap al nord, latitud alta, cap a l'Àrtic, més canvi, més augment de la temperatura. També la conca de la Mediterrània, ja veuen també que el to marró és intens. Què passa amb la pluja? Ah, amb la pluja Europa es dividirà en dues parts. Centre i nord d'Europa en blau, més pluja. I el sud d'Europa, l'Europa mediterrània, nosaltres, pues, les projeccions marquen menys precipitació. Jo crec que això resumeix molt bé, dins de l'àmbit europeu, la projecció d'aquestes dues variables importants. Bueno, d'aquesta mateixa font, de l'Agència Europea del Medi Ambient, tenen per regions, regió mediterrània, que poden veure aquí, pues, les projeccions, temperatura que augmentarà més que la mitjana europea, disminució de la pluja anual, disminució del cabal dels rius, pèrdua, increment de la pèrdua de biodiversitat, etc. Tot això. Disminuirà també el potencial hidroelèctric i altres coses. Augmentarà el risc d'incendi forestal, s'incrementarà la mortalitat per les onades de calor. I aquí, al final de tot, una previsió de caire, una projecció de caire socioeconòmic, disminució del turisme estiuenc i potencial augment en altres estacions. Clar, per un nòrdic, per un anglès, el mes d'octubre i de novembre o d'abril és molt agradable amb les temperatures que ara tenim aquí. Molt bé. Miren, a l'IPCC, al CIC, hi ha un atlas interactiu. Poden entrar i jugar allà, i aquí he jugat una mica i porto aquí, pues, l'evolució de la temperatura per l'àrea mediterrània. Bé, cap amunt, claríssimament. I acaba això a finals del segle actual. I la pluja, què diu per la pluja? Doncs bé, a la regió mediterrània, amb un grau d'incertesa més gran, una tendència a la disminució, no tan rotunda com l'augment de la temperatura, però una certa reducció. Avancem. Aquell llibre que la societat va publicar tan interessant, La nova geografia de la Catalunya post-Covid, i que va coordinar el company Jesús Burgueño, que és un gran llibre, i felicito a la societat, van fer una petita, vaig posar a dissenyar aquest mapa icònic i com sinòptic per veure una miqueta les projeccions a Catalunya de variables, sobretot ambientals, no? Augment de la temperatura de l'aire, també del mar, elevació del nivell marí, disminució probable de la precipitació, etc. Calor nocturn excessiu a les ciutats. Ara anem allà. L'Institut Elcano va fer això que no és ciència pura, però va produir aquesta figura que, bé, és per un àmbit de difusió, és molt clara, en què a què correspondria l'escalfament en diferents capitals europees. Pues, a Londres seria com si a finals d'aquest segle estiguessin per aquí, pues, al centre de França. París aniria a Toulouse, Madrid a Melilla, Roma s'aniria a la Tunísia. Doncs bé, podríem posar bé, Barcelona, pues, ens aniríem, si puja a temperatura 2 graus i una miqueta més, ens anem al centre de Barcelona, a la Costa del Sol, aproximadament. Si volen fer aquest viatge, doncs... Pues, Molt bé, anem ja cap a la recta final de la conferència. Ja fa més de 30 anys, pues, aquesta va ser la primera aparició pública de l'illa de calor, del fenomen local, ja no és global, no és l'escalfament global, sinó que és un escalfament local que produeixen les ciutats de nit. Les nits
al centre de la ciutat, al cor de la ciutat, són clarament més càlides que a la perifèria. I estaven estudiant amb altres companys, també de l'Autònoma i dels nostres grups de Barcelona, el Carles Carreras, la Mercedes Marín, la Mari Carmen Moreno, el Joan Sabí de l'Autònoma, i vam estudiar i vaig publicar allà aquell dominical de La Vanguardia, que es titulava Ciència, després Ciència i Tecnologia, després Ciència i Medicina. Aquest mapa ho vam posar en color a la portada. Era l'any 1987, era un resum de coses que estàvem fent. No? Ja mostrava que el centre de la ciutat de Barcelona, una nit de febrer de l'any 86, era clarament, amb dades instrumentals, més càlida que la perifèria, el centre més càlid que la perifèria. Bé, era un fenomen anecdòtic, la gent deia ja, ah, molt bé, doncs fa menys fred al Passeig de Gràcia Gran Via que a Nou Barris. Molt bé, doncs aquí ens estalviem calefacció. Que curiós, maco, un mapa sí i tal. Avui, diu un fenomen anecdòtic, avui és un nou risc climàtic. És un nou risc climàtic. Per què? Hem fet recentment, el 2015-16, altre cop, pues, campanyes de mesura, aquí tenen un exemple d'una nit qualsevol, i tenen diferents pues, taules i demés. Què passa ara amb la illa de calor? Pues, les temperatures han pujat per l'escalfament global. A la conca de la Mediterrània, un xic més, una miqueta més. I a més, a dins de les ciutats, al centre de les ciutats, l'illa de calor aporta un plus, algunes nits. I què passa aleshores? Pues que tenim moltes nits tropicals. Nit tropical és un concepte molt estès en climatologia. És aquella nit en què la temperatura mínima queda per sobre de 20 graus. A Barcelona, aquí, al Raval, a la Facultat de Geografia i Història, allà a dalt de tot, mesurem ja més de 90 nits tropicals a l'any. O sigui, tres mesos sencers, des de Sant Joan a la Mercè. Pràcticament la temperatura no davalla de 20 graus. Algun dia sí, però després hi ha altres dies, compensa més de 90 nits tropicals en promig. Però vam veure que començava a haver nits, la temperatura mínima de les quals ultrapassava els 25 graus. I vam buscar un nom i vam proposar el de nit tòrrida, que en el llenguatge comú té altres significats més agradables, però nit tòrrida, pues, una nit tòrrida és una nit de mal dormir. Una nit de mal dormir. Per exemple, el 4 d'agost de 2018, la temperatura mínima a la terrassa de la Facultat de Geografia i Història va ser de 29,4, és a dir, el moment de la nit més fresc, entre cometes, la temperatura era de 29, més de 29 graus. Clar, si fora fa 29 graus, què fa en una habitació d'un pis alt que miri cap a ponent i que durant la llarga tarda d'estiu s'ha estat escalfant, perquè el sol està allà cap a ponent escalfant? Hem fet alguna mesura indoor i hem mesurat 31, 32, 33 graus. I què passa? Pues que això té un efecte a la salut. Les persones grans o amb malalties cròniques no poden descansar, es debiliten i al cap de 2-3 dies a l'hospital. I augmenta clarament la morbilitat, els ingressos hospitalaris i la mortalitat. Sobretot de les persones que estan sota les condicions de pobresa energètica. Això ja no és tan maco, ni tòrrida, ja no és tan maco. I en efecte, investigadors de l'IS Global, ecòlegs, biòlegs, sobretot, biomèdics, saben que quan tenim onades de calor o temperatures altes, la temperatura del cos pot augmentar, augmenta la pressió arterial, la freqüència cardíaca, el nombre de plaquetes, la viscositat de la sangre, i augmenta, com els deia, la morbilitat i la mortalitat d'aquelles persones o associada a malalties cardiovasculars, respiratòries, mentals i del sistema nerviós, diabetes, del ronyó, cops de calor. Cops de calor són poquets, són d'aquells descerebrados que a les 4 de la tarda van corrent per una carretera asfaltada amb fora 38 graus. O
també, malauradament, obrers de la construcció que estan tot el dia des del matí fins a la tarda sota el sol. Bé, aquesta és la gràfica que investigadors de l'IS Global ens van donar. Quan hi ha onada de calor a Catalunya, augmenta la mortalitat, el risc de mortalitat, segons aquestes causes de defunció, més d'un 20% en general. Jo vaig pensar, i per què els malalts mentals augmenta el seu risc quan hi ha un episodi d'onada de calor mentals? Per què? Ah, van dir, perquè alguns medicaments psicotròpics ja produeixen un cert augment de la temperatura corporal i, a més, els malalts mentals, molts d'ells, no es protegeixen tant com la gent que està assabentada que estem en unes condicions d'onada de calor. No tots, però alguns d'ells. No? Era l'explicació que donava. Molt bé, per tant, concluïm. Les illes de calor urbanes són un risc, són un nou risc amb efectes nocius per la salut de les persones grans o amb enfermedad, amb malalties cròniques, sobretot si estan en aquestes condicions de pobresa energètica, que no tenen un aparell d'aire condicionat o que si el tenen no el poden usar, no? Utilitzar, perquè després arriba el rebut de la llum. No? Molt bé. Per acabar, pràcticament, dues accions clau globals que sempre hem d'esmentar. No? La mitigació, que és la reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, d'una banda, i d'altra, l'adaptació. Adaptar-se en termes de canvi climàtic és ajustar-se a les noves condicions, perquè el planeta i el país i la ciutat seran una mica més càlides les properes dècades, o bastant més càlides. Caldrà ajustar-se. Ajustar-se és adaptar-se a les noves condicions. Per què? Per disminuir el risc, els riscos, i també en alguns casos per aprofitar les noves oportunitats. Les dues són estratègies complementàries, complementàries per reduir els riscos del canvi climàtic. I un exemple d'adaptació el van posar els companys del capítol de turisme d'aquell tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya, de la Universitat Autònoma, de la UB, la de Barcelona, també de Girona, i era l'exemple de les estacions d'esquí. Les noves condicions, i els Alps ho saben molt bé, no faran viables, no faran viables les estacions d'esquí. Tindrem anys bons en neu? Sí, encara sí, però les condicions aniran a pitjor. Què cal fer? Doncs bé, adaptar-se seria convertir les estacions d'esquí en un altre concepte, en estacions de muntanya. Què vol dir? Diversificar l'oferta. És que la muntanya no ofereix molt més que la neu, ofereix l'aire pur, l'excursionisme, els esports d'aventura, el llibre obert de la natura, i això no té calendari. La neu té un calendari acotat, des del pont de la Puríssima fins a Setmana Santa o poc després, mentre que la muntanya, en aquest altre sentit, està oberta tot l'any, no? Caldrà fer un esforç, i ara un esforç econòmic, diversificant el negoci, però serà la forma d'adaptar-se correctament. I a les ciutats, pues, s'imposa el reverdiment, el greening, el reverdecimiento de les ciutats, sobretot ciutats nostres, mediterrànies, augmentant la superfície de parcs, jardins, d'arbrat, les cobertes verds i els edificis que s'utilitzen en ciutats de l'estranger, no? Cobertes fresques i, sobretot, canviar el sol dur, asfàltic, impermeable per un terreny més permeable, que agafi l'aigua de la pluja o del rec i després, evaporant-la, produirà una certa disminució de la temperatura. I, per suposat, els bons hàbits, la mobilitat sostenible, les pautes de consum moderades. Moltíssimes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies a tu, Javier. La presentació ha estat extremadament interessant i s'han enfocat en molts aspectes. Jo ara cediria als assistents, tant als assistents presencials com als assistents virtuals, la possibilitat de formular preguntes i qüestions. Si algú té algun dubte. ¿Cuál es su opinión? Que muchos países no se fijen como fecha para lograr la neutralidad en el carbono en 2050 o incluso algunos 2060,
como en el caso de China, que es uno de los países que más CO2 emite en el mundo, ¿no? Sí, gracias por la pregunta, que es muy adecuada. Pues lo que tenemos que conseguir es que el 2050 es un gran objetivo, el planeta sea, pues, en cuanto a emisiones y capturas, esté equilibrado, haya el balance neto cero, carbono cero, es una expresión de dos palabras que resume el hecho de que si emitimos, que emitiremos gases de efecto invernadero, que en la misma cuantía queden capturados por los sistemas naturales o por algunas soluciones tecnológicas. No creo que podamos irnos más allá del 2050, ya es un horizonte un poquito largo. Pero por otra parte, si pensamos hacia atrás, en muchas reuniones internacionales, los países, entre comillas, en vías de desarrollo del tercer mundo, nos indican, y es razonable y es justo, que no se contabilicen las emisiones actuales, sino el sumatorio, el acumulado, porque nosotros estamos quemando grandes cantidades de carbón, petróleo y gas natural desde el siglo XIX. Y, en cambio, pues países que están en vías de desarrollo, que se están desarrollando, developing countries, pues estos países no tuvieron la oportunidad como nosotros de hacerlo. Entonces, es justo que se pongan sobre la mesa comparativamente no lo actual, sino el acumulado, el sumatorio. Eso parece razonable. Pero con respecto a la pregunta, ya me daría por satisfecho, realmente tal como está el panorama, que el 2050 el planeta fuera neutro en este sentido en carbono. Ese sería, conseguir esto costará muchísimo y sería un gran objetivo. Pero ¿y si no? O sea, quiero decir, si algunos países se plantean el objetivo 10 años más tarde, ¿qué pasaría, por ejemplo, bueno, en términos de temperatura? Depende del país. Si es un país productor, altamente productor, malamén. Por ejemplo, malamén. China. Malamén. Esto sería terrible, terrible. Sería, no podemos ir más de mediados de siglo, tal como están. Todos los escenarios, salvo el primero, todos los escenarios nos llevan a más de 1,5 grados y los 3 superiores a más de 2 grados. Y eso, según todos los estudios, es un umbral crítico a partir del cual se producen efectos irreversibles. Ya la pérdida de hielo del Ártico, todo apunta que es un proceso que no se recuperará en mucho tiempo, Ya se considera en algunos ámbitos que es irreversible durante escalas humanas y largas, ¿no? Por lo tanto, yo lo veo eso inaceptable. Lo que pasa es que las reuniones de las COP son muy complejas. Ahora está a punto de comenzar la de Glasgow. ¿Qué podemos esperar de Glasgow? Ustedes saben que el diciembre de 2015 en París se alcanzó el Acuerdo de París y se expresó una gran alegría por el acuerdo, pero los compromisos de cada país eran voluntarios, primera cuestión, voluntarios. Cada país dijo, yo reduciré esto, voluntarios. Y claro, un compromiso voluntario pues no es vinculante del todo. Lo que se trata es de compromisos vinculantes y al alza. Con los compromisos de París aún cumpliéndose, no conseguiríamos quedarnos por debajo de 1,5 y a lo mejor ni por debajo de 2. Pero entonces, yo lo que esperaría de Glasgow, el éxito de Glasgow sería que todos los estados del mundo que participan, Europa participa con una sola voz en estas COPs, COPs son la conferencia de las partes, ¿no? Pues que consiguiéramos que todos los compromisos fueran auténticamente vinculantes, cada país en sus niveles, y revisables a corto plazo. Porque se han revisado los compromisos, se han revisado los compromisos del Acuerdo de París, y han pasado 6 años. ¿Se han revisado? Yo creo que no. Yo creo que habría que marcarse revisión bienal cada 2 años. El Acuerdo de París, si tuviéramos que resumirlo de forma muy simple, dijo, no apostaremos más por los combustibles fósiles. Este es el resumen del Acuerdo de París. 6 años después, ustedes seguramente, yo sí, aunque tengo un coche híbrido, sigo yendo a la gasolinera a llenar el depósito con un combustible fósil, un derivado de un combustible fósil. No ha cambiado mucho el panorama desde hace 6 años.
pesar de la alegría manifiesta, porque todos los países dijeron que sí y cada uno pues, aportó un compromiso voluntario, el compromiso. Y la época Trump, como presidente de Estados Unidos, no fue muy favorable a ningún compromiso de este estilo, ¿verdad? Como ustedes saben muy bien. Por lo tanto, yo creo que irnos más allá, para resumir, ¿eh?, del 2050, malamente. Gracias. Sí, no sé si ha de portar el micrófono al company. La alternativa als cotxes de combustible, tu creus realment que és el cotxe elèctric? Perdó, l'última part no li... L'alternativa... Sí, als cotxes elèctrics... No, als cotxes que fan servir el combustible, els combustibles fòssils, és el cotxe elèctric. Tu ho penses de veritat? A veure, el cotxe elèctric... Jo no soc enginyer, no? Però el cotxe elèctric no emet CO2 d'entrada. Ara, que en la seva producció i les bateries corresponents i tal, hi ha un consum de recursos i tota una cadena de producció que comporta pues, també problemes pel planeta, és cert. No? El liti, per exemple, és un recurs molt limitat amb sí, el que es fan les bateries. Però en aquests moments ja Europa nostra ha pres la decisió de que el 2035, si no recordo malament, o el 2033, no tindrem més cotxes de gasolina ni de gasoil, no? Hauran de ser tots pues, elèctrics o de pila d'hidrogen o del que sigui, no? I en aquest sentit pues, també la tecnologia podria aportar alguna solució. No és gens fàcil, No és gens fàcil, però l'altra solució o l'altra cosa que cal fer alhora és disminuir el nombre d'automòbils i de desplaçaments. És a dir, que la proposta de que entre ciutats a una distància mitjana, raonable, pues, tinguem tren elèctric i l'electricitat venint d'una font renovable i no avió, que consumeix querosè, que també deriva dels combustibles fòssils, jo crec que és una proposta sensata i raonable. El cotxe elèctric és... una part, pot ser una part de la solució, no la solució en majúscules, però una part, entretenir més del 90% dels automòbils de gasolina, incloent-hi els híbrids que consumeixen bastant menys, o tenir cotxes elèctrics, per suposat, el cotxe elèctric. Sí, però la gent es queda molt tranquil·la pensant que enduant el cotxe al sistema, a la xarxa elèctrica, com sí, que soluciona, ja no va a la gasolinera, com has sí, dit tu, pues a posar-li. No. Però l'electricitat també es pot produir a partir de combustibles fòssils. Ningú garanteix que aquesta electricitat es fabriqui amb combustibles fòssils. Estic d'acord. Quan parlem de que la solució, entre cometes, és la transició ecològica i la transició energètica, hem d'afegir que també és la reducció de consums. La reducció. Hem de ser més continguts en tot, no? La polèmica de l'aeroport del Prat, Barcelona, el Prat, Josep Tarradellas. És una polèmica important, no? Quina és la meva opinió? Ja no importa dir-ho quan un ja és grandet. Pues que no, ampliar l'aeroport del Prat no és donar el millor missatge, és donar un missatge de continuar creixent i venga i tal, i endavant. Però no estem en emergència climàtica. No ha firmat el govern d'Espanya, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona que estem en emergència climàtica. Aleshores, hem de continuar ampliant l'aeroport i tal, i un hub i hub. I... no sé, poso sobre la taula. És consumir menys també i consumir millor. Sí, una pregunta que volia fer aquesta precisament, perquè aquest debat de l'aeroport s'ha plantejat molt en temes de conservació, no? De la Ricarda, però sí, no tant del tema aquest del CO2. No? Sí. Fins i tot jo he arribat a escoltar a la tele que en un futur no molt llunyà els avions pràcticament no emetrien CO2, i això persones, allò, economistes i tal. No? Llavors és molt sorprenent que el debat no sé si plantejat en aquests termes
pol·lució de CO2 i fins i tot ja que ha parlat de negacionisme climàtic en cas del govern, no?, al plantejar aquesta ampliació. Sí, la Ricarda és important i tenim experts que segur que defensarien la Ricarda, però jo crec que això va una mica més enllà, no? I és el missatge que es dona dient que l'aeroport s'ampliarà. És que no canviaran les coses després de la pandèmia? Seguiran els grans congressos econòmics i comercials com fins ara? Seguirà tanta gent o hi haurà congressos híbrids? Viatjarem tant en el futur? Hi haurà vols de baix cost? Segur? Això és bastant incompatible, amb el missatge. Segur que continuarà havent, no ho sé, probablement no. Aleshores, necessitem un aeroport molt més gran. No sé, poso sobre la taula. Jo crec que el geògraf, la geògrafa, la geografia hauria d'aportar també opinió en aquest sentit i potser la Societat Catalana de Geografia podria ser, com l'AGE també, un fòrum adient per... Potser no tothom està d'acord amb el que dic o amb el que s'opina, però una miqueta de missatge en aquest sentit potser convendria, no? La posició del geògraf en aquest sentit. Ara, l'altre dia, pensava l'erupció del volcà de la Palma, no? Bé, l'any vinent, el curs 2022-23, les facultats de geologia estaran plenes d'estudiants, de nou ingrés, perquè a totes hores surt doncs, un geòleg, un vulcanòleg, normalment descrivint el que ha passat, perquè sabeu que la qüestió volcànica és complexa, se'l pregunta, això arribarà a la costa? Sí, pode que sí, pode que no, serà més explosiva o més efusiva? Talvez, tal... Després sí, descrivim, però l'any vinent geologia tindrà les aules plenes, segurament. Encara no hi ha nom pel volcà de les Canàries. A veure si els nostres companys de la Laguna o de Gran Canària, experts en toponímia, podrien també aportar algun nom al volcà aquell. No? Tampoc tenia el Teneguía l'any 71 i es va posar posteriorment Teneguía. Bé, allà està. I de cara al canvi climàtic, l'altre dia un amic em deia, la meva filla m'ha dit, papa, per què els geòlegs els hi fan tant de cas i surten a tota hora a la televisió parlant del volcà i en canvi els científics del canvi climàtic no els hi fan cas? Per què? Una miqueta per la proximitat, no? La condició humana és així. Quan tu veus que allò t'arriba i que ho tens allà al costat, reacciones. En canvi, el canvi climàtic té una prioritat relativa, no? Té una prioritat relativa. En la classe política, perquè cada 4 anys s'han de rendir comptes, i el canvi climàtic és una miqueta lluny, no? I perquè el ciutadà de peu, perquè pensa que és més important doncs, el temps del cap de setmana, el temps, no? Que no el clima que està vivint i que vivirà a les properes dècades. No? Una pregunta. Ha explicat molt bé aquí que l'emergència climàtica, que és el moment que estem ara, no? Ja estem en l'emergència climàtica, té dos vessants, una és la mitigació i l'altra l'adaptació. En la mitigació anem malament, està bastant clar que és el que és la reducció d'emissions, doncs no està anant com hauria d'anar, com has dit, que no necessitem anar més lluny del que es va acordar a París i no estem més lluny, sinó que potser estem per sota. Llavors, em preocupa, estem fent el possible, el necessari amb l'adaptació ja, que ja hi estem, tenien que estar, des dels governs locals, els governs de la Generalitat o d'Espanya, s'està fent, s'està pressupostant diners per això, perquè hi ha molta feina, entenc, jo no sé com ho veus això. Adaptació, bé, el que conec, a veure, la llei de canvi climàtic i transició ecològica ha costat anys i anys i anys fins que s'ha aprovat, no? Que ha arribat al Parlament, no? Parlamento. Catalunya té una llei de canvi climàtic des del 2017, si no recordo malament, però han vist molts canvis amb aquesta llei, encara? Jo no he vist molts canvis, no? L'Ajuntament de Barcelona, jo crec que l'Ajuntament de Barcelona té voluntat clara,
està fent algunes coses que van en línia, clarament en línia. Potser no s'explica bé i la ciutadania, li costa adaptar-se als nous requisits, no? Tot allò de les superilles, dels eixos verds, les places, noves places, tot va en la bona línia. També l'àrea metropolitana de Barcelona aquest estiu ha presentat el mapa dins de l'àrea metropolitana de Barcelona dels refugis climàtics per les hores centrals del dia, les més càlides, amb quatre grups: parcs amb aigua, escoles i després edificis públics i fins i tot privats. Jo crec que va en bona línia, però costa molt canviar. Ara, vostès pensaven que deixaríem de fumar dins dels bars quan es va dir prohibició total i es va aconseguir? I ara pensem, caram, com es podia fumar allà dins dels bars? I els avions que es fumava al principi a tot arreu, increïble. I els autocars de línia allà, per muntanyes, corbes, i un allà amb un pur allà, la gent allà marejant-se. Semblava que pensaven, no es complirà. Aquesta prohibició serà impossible. I s'ha assolit, s'ha complit. Jo crec que en alguns casos la mesura ha de ser força dràstica i explicar-la bé, que probablement no s'expliquen bé. Si un cas, prenc jo un moment la paraula, perquè tenim certa interacció a les xarxes i també val la pena fer-los una mica de cas, ja que tenim gent aquí abans de plegar, perquè també tenim el temps més limitat. En primer lloc, el que volia comentar-te és que tenim felicitacions per part de Jorge Olcina sobre la presentació, magnífica presentació. Joana Maria Seguí també et felicita per la presentació. Moltes gràcies. I Marc Oliva, que també ha estat ponent aquí a la societat, doncs també et felicita per la magnífica gràcies. Presentació. I després tenim alguns comentaris, no? A veure si els resumeixo, perquè els dos comentaris són semblants perquè van adreçats precisament a la producció energètica. És a dir, en Pere Sunyer diu les tecnologies netes de producció d'energia sembla que solucionen el problema, però en alguns casos sembla que s'agreujaria. Quina hauria de ser la solució a nivell de producció energètica? Pues gràcies al Pere per la pregunta, però jo no soc expert en energia i no li podria respondre. Sé que actualment les renovables, les energies netes, no podrien cobrir la demanda, claríssimament. És a dir, que si demà es proveeix totalment el consum de combustibles fòssils, el país s'aturaria. És a dir, això és una realitat, no? Per tant, i en el futur proper no estaria coberta la demanda. Aleshores, per això cal reduir la demanda. Cal reduir, és a dir, canviar a energia neta, d'origen net, solar, eòlica i tal, i d'altra banda, reduir. Important, reduir. I d'altra banda, des d'un punt de vista geogràfic, és molt important, tant en el cas de Catalunya com en el conjunt d'Espanya, és molt important veure que si parlem de desenvolupament sostenible com amb una pota, amb un pilar, que és inclusió, equitat social, cal tenir en compte, des d'un punt de vista geogràfic, que no podem acumular certes comarques o regions tota la producció d'energia neta, no? En el cas de Catalunya és bastant flagrant que les comarques de l'Ebre i algunes al voltant concentrin els aerogeneradors, etc. A part de l'energia nuclear, no? Per tant, això és un tema geogràfic molt important, molt important. El tema del canvi climàtic comporta una solidaritat a escala humana, social, i una equitat també geogràfica en el territori. Sí, sí. En aquest sentit, ja he recordat i també recordo aquí que la societat vam organitzar una taula rodona sobre energies renovables el mes del maig passat, que ara mateix, com que és una situació que es va gravar, és un vídeo, una sessió que es pot recuperar per YouTube i es poden visualitzar aquestes presentacions i aquestes exposicions que es van fer. I Pere Sunyer també complementa que també és veritat que la digitalització, a veure si recupero la pregunta, que és una pregunta, és una cosa que també ha puntualitat que em sembla bastant interessant. Diu, jo estic escoltant la conferència ara mateix mitjançant el mòbil, però es veu que la digitalització és un potencial per emissions de CO2. Què hem de fer? També el Pere comenta això. A veure, no he entès molt bé. És un potencial per
Quina part? Perquè si ell no ha viatjat, si ell està lluny d'aquí, no sé on està Pere Sunyer. No, no, o sigui, jo entenc que ara no sé on està, però està escoltant la presentació sí. A través del mòbil. Clar, això ens dona aquesta difusió, però malgrat això, la digitalització, el fet de que estigui funcionant en YouTube, tot això en streaming, també sembla que hi ha un augment d'emissions de CO2. Tot comporta un consum sí. De recursos, de materials, a vegades de minerals molt especials, com sabeu, que són molt costosos, no? Però de totes maneres, davant la problemàtica actual de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, és evident que estar a casa, connectat, seguint la conferència, o tenir que viatjar 100 quilòmetres amb automòbil propi no elèctric, hi ha una diferència substancial, no? Per tant, tot produeix un consum, sí, però és evident que si en alimentària o en el congrés dels mòbils pues en lloc de viatjar 70.000 persones, pues la meitat o més es queden a casa, pues hi ha menys consum i menys efecte per la salut del planeta, no? Per dir-lo d'alguna manera. Bueno, Pere aclareix que ara mateix es troba a Mèxic. A Mèxic, caram. Nosaltres li agraïm que s'hagi connectat a escoltar la conferència, sí, sí. També. Gràcies. Bueno, per aquí no tenim més preguntes de moment, no sé si queda alguna altra qüestió a la sala. No? La veritat és que estem ja una mica passades les 8 del vespre, sí que hauríem d'anar cloent la xerrada. Moltíssimes gràcies, Javier, per la magnífica conferència, per tota aquesta aportació, aquesta actualització d'informació sobre el canvi climàtic. Ens agradaria que d'aquí 10 anys tornessis a fer una següent actualització, a veure com estan les coses. Moltes gràcies. I moltes gràcies als assistents, tant als presencials com als virtuals, i us emplacem a la propera activitat cara al mes de novembre. Moltes gràcies a tots. Gràcies.